sóc escriptora. Primer de tot, voldria agrair a l'Institut d'Estudis Andorrans i especialment al Jordi Guillemet per aquesta iniciativa que ens permet endinsar-nos en bocinets de la història d'Andorra. Des del confinament, avui us parlaré de la llarga tradició hotelera que té el nostre país. Per la meva formació a l'Escola d'Hoteleria de Lausana, Suïssa, sempre m'he sentit atreta per la història i la meva curiositat em va portar a fer recerca sobre aquest pilar tan important de la nostra economia. Si us sembla bé, farem un viatge en el temps, més precisament a l'any 1556, any en el qual vaig trobar la primera referència a un hostal comunal. De ben segur que ja existien en els anys anteriors, però aquest va ser el primer document que vaig trobar. Doncs bé, us deveu demanar què és això dels hostals comunals. I possiblement aquests van aparèixer a cada parròquia davant la manca d'una infraestructura hotelera adequada. Andorra, ho sabeu, era un país muntanyós i aïllat i forçosament l'hoteleria no estava gaire desenvolupada. Els comuns concedien el dret de fer d'hostal a algunes persones interessades a exercir la professió i s'asseguraven així que es donés els serveis mínims a la població. Els hostals es regulaven per una taba, que és una relació de deures i reglaments que havien d'observar els llogaters. I com funcionava això? Doncs el comú, en consell manat i campana tocada, procedia mitjançant subhasta a l'arrendament de l'hostal i que havia la possibilitat que l'arrendatari optés per més serveis, com podien ser la taverna, la fleca o la carnisseria. Sovint s'escollia a l'hostaler principal i si s'esqueia es permetia a altres parroquians que es dediquessin a l'exercici d'aquest ofici. L'hostal s'arrendava cada any a partir de la diada de Sant Miquel, el 29 de setembre, tret de Canillo, que en els primers temps ho feia l'1 de gener. L'hostaler, estava clar, no podia rearrendar el comerç a ningú sense l'acord del comú i s'havia de fer el càrrec de les despeses del dia de l'arrendament. Per exemple, el 1795, a la parròquia de Sant Julià de Lòria, l'arrendatari va haver de donar al comú una càrrega de vi i pagar les despeses de pa i vi, més dos formatges pel que ells anomenaven el refresc. A la taba quedava ben reflectit que l'hostaler havia de tenir provisions per les persones, és a dir, pa i vi, i per les bèsties, les cavalcadures que anomenaven, que era palla, civada i gra. Era l'únic que podia acollir forasters cada dia, de dia i de nit, i el Consell de la Vall fixava els preus de les mercaderies i dels serveis. Tot habitant del poble que donés allotjament a traginers o altres persones, llavors es veia penalitzat amb el cot de la parròquia. El cot és una multa. Tenim, per exemple, i més en aquests temps de confinament que estem vivint, l'any 1721, el comú d'Ordino va manar que ningú acollís cap foraster que sigués francès o qualsevol persona que vingués de França, atès que hi havia epidèmia de peste al País Vell. I, oportunament, el manador anava casa per casa per informar de les prohibicions. Quan s'arrendava l'hostal, també s'havia de presentar les farmances. Les farmances eren els avals, eren dues persones, habitants de la parròquia, que es farien càrrec de l'incompliment de l'arrendador si no pagava l'estipulat. Llavors, el comú havia arribat a no acceptar unes farmances si no ho veia prou clar i si les considerava doncs, poc segures. Pel que fa al vi, el vi de l'hostal havia de ser bo i rebedor, no podia ser mesclat, i si l'hostaler es quedava sense vi, llavors ho podia anar a cercar a la taverna, en cas de ser arrendada separadament, no? I doncs no podia fer cap profit i havia d'avisar doncs, als consellers.
Havia de vendre vi pels batejos, pels casaments o per qualsevol altra festa que es fes a la parròquia i es comprometia a fiar una canada de vi a tota persona de la parròquia que ho necessités. No hem d'oblidar que sovint la gent no disposava de diners fins que no venien al bestiar per les fires. Llavors solien comprar a compte durant tot l'any. Però hi ha una figura també que m'agradaria recalcar i és la figura del Mostafà. El Mostafà és un habitant de la parròquia que té com a missió, entre d'altres coses, de controlar que l'hostaler complís les condicions de la taula, que verifiqués els pesos i mesures, tant tastava el vi i comprovava la qualitat del pa i de la carn. I si l'hostal no tenia prou provisions, llavors se li imposava una multa d'una canada de vi, un formatge i dues fogasses de pa. O sigui que poques bromes. També ens trobem el cas de l'hostaler que denunciava el frau. En aquest cas, el Mostafà, acompanyat de l'hostaler, anava a casa de l'habitant que venia a vi o estava fent frau amb alguna altra provisió. El 1745 tenim a Sant Julià de Lòria l'hostaler que va amb el Mostafà a casa d'un habitant i en entrar troben una sèrie d'homes al voltant d'una taula i l'hostaler agafa el porró del vi que entrega el Mostafà com a prova del frau que estava cometent aquesta persona, a més d'observar que estaven jugant a cartes. En aquest cas, la multa que se li van posar a aquest habitant, la meitat van anar a parar a l'hostaler i l'altra meitat era pel comú. En canvi, si era el comú qui trobava una persona que estava cometent frau, llavors es quedava amb tot l'import de la denúncia. En temes de caritat, també la caritat tenia cabuda dins dels arrendaments i en diversos documents vaig trobar, per exemple, l'any 1618, Andorra la Vella, havien de donar una part de l'arrendament per les obres del retaule de Sant Estevés. El 1757, els arrendataris de Sant Julià donaven un bot de vi per als pobres, això per Carnestoltes. I ja més endavant, si no m'equivoco, 1764, es donava una càrrega de vi per qui anava a complir un vot a la Verge de Canòlic. A Escaldes, bé, Escaldes era el quart, doncs el 1806 teníem els arrendataris de l'Hostal Comunal d'Andorra que donaven dues lliures de cera a l'església de Santa Coloma i els d'Escaldes ho feien per l'església de Sant Pere Màrtir. Com he dit al principi, també hi havia la possibilitat d'arrendar la fleca i a la fleca s'havia de pesar el pa amb balances i les mesures havien de ser de fusta. S'havia de vendre pa de forment i sègol a tota persona que el pagués amb diners. El mateix succeïa amb la carnisseria, s'arrendava a l'hostaler o a un carnisser i l'hostaler prometia de matar un moltó que fos bo i rebedor per les festes anyals, com podia ser el Roser i Sant Corneli, o quan hi havia consell, o tots els diumenges. Els diumenges era un moltó o una ovella. Aquell mateix dia de l'arrendament es fixaven els preus als quals s'havia de vendre la carn. El moltó es feia a 3 lliures i 9 sous, la lliura d'ovella a 2 lliures i 9 sous i els fetges a 10 sous. El cabrit es venia al mateix preu que l'ovella. Llavors, la venda podia fer-se sempre i quan es respectés el pes i que entressin bèsties sanes, sempre sota el control del Mostafà. Amb aquesta mateixa, la parròquia d'Ordino, el 1709, l'arrendatari estava obligat a tenir carn el diumenge, els dilluns i els dimarts. I si es volia comprar un altre llibre, llavors s'havia de comprar la peça sencera. També se li concedia que podia tenir en propietat 50 caps de bestiar de llana que podien peixar per a qualsevol quart de la parròquia. En el cas que l'hostaler doncs, no hagués arrendat la carnisseria, es veia obligat a comprar la carn a la
l'arrendador de la carnisseria, llevat de la festa major on es podia matar una o dues ovelles. O, en el cas que no volgués fer això, llavors matava quatre o cinc cabres per fer vots, sempre amb l'acord del Mostafà. Si parlem d'aldarulls, doncs a l'hostal també n'hi havia, i prova d'això és que el 1853 el bisbe d'Urgell, el copríncep Josep Caixal, va publicar un decret en el qual hi havia dos articles sobre els allotjaments i els hostals. En un dels articles s'ordenava que tots els caps de casa que allotgessin forasters o notifiquessin als cònsols o a l'autoritat competent, i no fer-ho comportava una multa de 4 pessetes. I en un altre article trobem que, segons l'experiència, de les discòrdies i de les baralles que hi havia als hostals i tavernes, se'n derivaven en gran part els delictes que es cometien a les valls. Per tant, es manava als cònsols i autoritats que fessin complir les lleis i bans sobre el bon ordre dels hostals i tavernes, i també manava que no hi anessin ells mateixos ni permetessin que els seus fills i criats ho fessin. Pel que fa al joc, ja trobem el 1593 que es prohibia jugar i beure els dies de festa durant els oficis religiosos i a la nit a partir del toc de la oració. Com sempre, si no es respectava, doncs tenien una penalització tant per l'arrendatari com pels jugadors. I amb aquesta prohibició el que es volia evitar és que hi haguessin escàndols, raons o rinyes com esmentaven amb aquests documents. Si l'hostaler no feia res i passava alguna desgràcia, llavors el considerava responsable total. No? I tenim una anècdota divertida de l'any 1832, que el rector d'Andorra la Vella, el Josep Lluent, va adreçar una carta als cònsols per formular una queixa sobre els abusos que es cometien en aquell poble, i notificava que s'havia assabentat que els dies festius alguns hostals permetien que els feligresos juguessin durant els oficis, i ell mateix ho havia pogut comprovar. En un dels hostals on havia anat havia trobat 6 o 7 homes allà jugant, mentre d'altres ho miraven, i en un altre hostal va trobar la mestressa a la botiga, quan l'havia de tenir tancada, i al pis de dalt diverses persones que, com deia ell, havien oblidat que se celebraven els divins oficis. La veritat és que és força interessant mirar els llibres d'actes dels comuns per la informació que podem extreure, primer de tot sobre el pagament d'aquests arrendaments, que ja al segle XVI doncs, eren amb formatges, amb canades de vi, i a mesura que anem avançant i anem evolucionant en el temps, passarà ja a fer-se amb moneda. I hi ha una altra cosa que m'agradaria destacar, que són les nissagues hoteleres que al llarg dels segles arrenden als hostals. I trobem els mateixos noms al llarg dels segles, alguns dels quals han arribat al segle XX i XXI. Trobem sobretot els noms de casa, de caps de casa, però també en certes ocasions trobem les vídues que fan l'arrendament. Els homes eren traginers, pagesos, s'encarregaven del ramat, i sovint eren les dones qui portaven el nom, tot i que el nom que figurava doncs, als llibres dels comuns eren a dels homes. I és curiós ja amb el segle XVI, segle XVII, que trobem el nom d'aquestes vídues durant forces anys. Arriba un moment ja cap a la segona meitat del segle XIX, principis del XX, que anem observant ja la desaparició dels hostals comunals. A principis del segle XX ja es fa força difícil de trobar arrendataris en alguns hostals, i el comú, quan no troba cap postor, reparteix proporcionalment l'import entre tots els hotelers de la plaça per tal de rebre doncs, els diners que li pertocarien si arrendés un sol hostal. Veiem ja la puixança del turisme, per exemple, a Escaldes, amb les aigües termals, i molts d'aquests hotelers opten per reformar les seves fondes o per construir directament nous hotels.
En una altra ocasió, que avui ja no ens dona temps, us parlaré de la història de l'hoteleria i d'aquesta pujança que ha tingut el nostre país. I bé, ja arribem al final, espero que us hagi estat interessant i si teniu qualsevol dubte em podeu contactar a través de les xarxes socials. Fins aviat i moltes gràcies per la vostra atenció.